Menja Turquia, estaràs de puta mare. ¡No olvidarás! ¡Muerte! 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 Muerte, muerte. Niñas muertas. Hazlo. Haz eso. No está. Para YouTube. Para YouTube. Que tiene que hacer nuevo el puto YouTube, tío. Cuidado. Ja, això és el pis, ho has vist el pis? Mira quin àtic, això és un penthouse, un àtic de luxe. Hola. La Uri. La Uni. No grabes l'universitat del feixisme. La cámara te carreas. Vaig a presentar-vos a un raro. Adelante. Friki, raro, que eres un raro. Està parlant ella mateixa, és tan raro que parla ella mateixa. No, mira, que la cámara te mire. I és del València, el tio, és del València, és fascistoide.